Hola, bon dia. A mi em toca fer-vos l'explicació sobre els consells de pediatria per als pares que el trobarem ara al programa ECAP. Aquests consells de salut per als pares són diferents fitxes sobre els problemes de salut més prevalents a la infantesa amb l'objectiu de facilitar la tasca dels equips de pediatria en el dia a dia a les consultes. Aquests consells de salut per pares volen donar una resposta homogènia i consensuada davant una necessitat concreta. Per això, després de revisar i unificar la informació de diferents fonts documentals sobre l'atenció primària i l'atenció hospitalària, també urgències, doncs s'han intentat crear en aquest territori la mateixa resposta davant la mateixa necessitat. Aquest document s'anirà revisant segons les necessitats que es detectin els professionals i les actualitzacions que es facin segons el coneixement científic. Aquest document ha estat elaborat per l'Institut Català de la Salut, el Servei d'Atenció Primària del Vallès Oriental, professional de pediatria de l'equip d'atenció primària de la Vall d'Altenes i està consensuat per tots aquests serveis d'atenció primària de la Direcció d'Atenció Primària Metropolitana Nord. També hem tingut les il·lustracions de la Clara Battistini Vives i que així són una mica més agradables. L'adaptació dels documents del Servei d'Urgències de Pediatria de l'Hospital General de Granollers i de la Societat Espanyola d'Urgències de Pediàtriques doncs, també ha ajudat. L'última actualització ha estat al març del 2016 amb una revisió ortogràfica al juny del 2017. On podem trobar aquesta documentació? Doncs la podem trobar a la part superior, a la part que diu documentació, allà on diu consells de salut. Recordar-vos que aquests consells també els podem trobar a la intranet, que fins ara era on eren, però ara hi ha el que és extensiu a tot Catalunya, aquests consells, gràcies a aquesta nova via d'accés. Recordar-vos, com us comentava fins ara, que aquests, des de documentació als consells de salut i se'ns obre aquesta pantalla. A la part de la cerca, si posem nord, perquè és de la metropolitana nord, ens apareixen tots els consells de salut per temes que s'han consensuat en aquest territori. Que tindríem el de boca a peu, de bronquiolitis, coixesa, convulsió febril, escabiosi, febre, gastroenteritis, gingivoestomatitis, grip, laringitis, malaltia de Sever, malaltia dels gotes làter, mononucleosi infecciosa, oxiurs, polls, refredat, traumatisme cranioencefàlic i varicela. També podem trobar la cerca per temes. Si en la cerca posem febre, el que ens apareix són diferents consells, entre ells el consensuat a la Metropolitana Nord. I llavors nosaltres podem triar el que ens sembli per entregar als pares. Us faig l'exemple del document de la febre. Un cop l'hem triat, se'ns obre aquest document, que el podem imprimir, on el que s'explica doncs, que és la febre, que consisteix en l'elevació de la temperatura normal del cos, que es considera febre si arriba a més de 38 graus centígrads mesurada al recte o més de 37,5 si està mesurada a l'aixella, que la causa més freqüent de la febre en els infants són les infeccions virals i les recomanacions que hem de fer a casa. Doncs, per comprovar si el vostre fill o filla té febre, no hi ha prou de posar-li la mà al front, hem de fer servir un termòmetre. Mantingueu una temperatura ambiental agradable, no poseu gaire roba a l'infant, feu-li beure força líquids, però sense forçar-lo. No cal fer baixar la febre en totes les circumstàncies, només si l'infant està molest. Normalment això acostuma a passar a partir dels 38-38 graus i mig. Doneu la dosi d'antitèrmic recomanada pel pediatre i respectant els intervals encara que la febre torni abans. Sempre que pugui ser, doneu l'antitèrmic per la boca, no fer servir la via rectal. Els banys amb aigua temperada, no pas gelada, abaixen poc la febre i poden produir malestar. Podeu fer-lo servir per ajudar l'efecte de l'antitèrmic.
No feu servir compreses amb alcohol ni amb aigua freda. També es fan recomanacions sobre quan s'han de consultar els serveis d'urgències. Si l'infant té menys de 3 mesos d'edat, si el vostre fill o filla està molt endormiscat, decaigut o bé molt irritable, si ha tingut per primera vegada una convulsió, si es queixa de mal de cap intens i vomita contínuament, si respira amb dificultat, si li apareixen taques vermelloses a la pell que no se'n van a pressionar-les. I qüestions importants, també aquí hi ha unes recomanacions. Que no és cert que la febre sigui sempre dolenta i que pot provocar lesions importants, és una reacció natural del cos que, quan tenim una infecció, produeix més calor, la febre, perquè les nostres defenses lluitin millor contra la malaltia. La febre no produeix danys cerebrals si no arriba a 42 graus centígrads o més. I els antitèrmics, el paracetamol, ibuprofen, no curen la infecció, només ajuden a baixar la temperatura perquè l'infant es trobi més bé. No convé alternar sistemàticament els antitèrmics perquè podrien augmentar els efectes secundaris. Aquestes serien les recomanacions de la febre. I per part meva res més, així ja teniu localitzats aquests nous documents.